coratge per fer això, tu, eh? No, és que nosaltres fa 25 anys que esperem que siguem ben tractats. Però nosaltres No, ho sentim molt, però el millor que teniu de fer és us en tornar a Barcelona el més aviat possible, us estalviareu dietes a l'empresa. Sí, a qui li paguis. I a qui li paguis? Però això és un pas del nostre problema, ho sentim molt per El vosaltres. meu problema és venir a treballar. Nosaltres també volem la llibertat de treball per aquests que són allà dalt, que estan espenjats de... No, és igual, ho sentim molt. Els hi vam dir Cadascú el seu paper, el nosaltres, el vostre, a nosaltres, el nostre. I d'aquí no sortim. Perquè sempre aneu al més dèbil. És igual que vingui l'amo, ja l'he tingut ahir el senyor Siller al telèfon, per les 20 minuts. Els que torni ens explicarem. I el senyor Duarte igual. I si no venen, ja anirem nosaltres. No, som gens pacífica. Hi ha un temps per les bromes, i després hi ha un temps pel respecte i pels nostres drets. No, les maneres. No, nosaltres fem la nostra feina. Nosaltres els nostres drets. Sí, per recollir el material i el pis és... Aquí no hi ha res a recollir. TV3 és del poble de Catalunya. És pagat pels impostos del poble de Catalunya al Parlament de Catalunya. Les volem tenir una entrevista amb la presidenta del Parlament, Núria de Gispert. Si no hi ha reconsideració de mantenir la delegació de la Casa Perpinyà, d'aquí no es treu res.